First of all, thank you all for being here, and thank you, Sílvia, for interviewing me. Gràcies per ser aquí i moltíssimes gràcies per entrevistar-me. Ara llegiré un passatge en espanyol, així que tothom m'haurà de perdonar si trinxo algunes paraules. Després us explicaré de què va aquest passatge. A mi sempre m'ha admirat que els autors, en el primer paràgraf, normalment, ja enmarquen tot el llibre sencer, una mica sentant la pauta del que passarà. Jo no ho vaig poder fer el primer paràgraf, vaig haver d'esperar fins a la pàgina 27, però hi ha un paràgraf que sí que em sembla que una mica marca el to de tota la resta del llibre i que m'agradarà llegir-vos. Fins a la pàgina 27 heu sentit a parlar d'una noia jove, d'una nena, el dia del seu casament, i la segona frase diu: el dia més trist de la vida d'una nena és el dia que es casa, i després a partir d'allà tot millora. Així que sentirem parlar d'aquesta noia i un cop està ja casada, a la pàgina 27 hi ha aquesta transició en què ella s'imagina el dia que és una àvia, que és àvia. Sí? Fins ara t'he sentit? La abuela está segura. Un relato que deja huella en quienes lo escuchan. Cuenta la verdad sobre cómo vive el mundo. De modo que es inevitable sobre sus triunfos y heridas, sus muertos y fantasmas remisos, y que dé instrucciones para vivir en el reino de Dios, donde la alegría no lo libra a uno de los pesares. Una buena historia hace lo que no está dispuesto a hacer Dios, con toda su indulgencia. Reconcilia a las familias y las libra del peso de secretos. Reconcilia a las familias y las libra del peso de secretos, que los vinculan con más fuerza incluso que la sangre. No obstante, tanto si se rebelan como si se guardan, los secretos pueden destrozar a una familia. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé el castellà, molt bé la introducció. Jo no sé si heu tingut temps o l'oportunitat de llegir el pacto de agua, però si el llegiu, jo ja me l'he llegit, tindreu moltes ganes d'anar a Kerala. Almenys a mi me n'han agafat moltes ganes d'anar a aquest estat de la Índia. I enyorareu molt els personatges i els estimareu. I aconseguir que un lector estimi els personatges no és gaire fàcil, i aquest és mèrit de l'Abraham. I sobretot estimareu una dona, la gran Amachi, que és la matriarca, és la dona, com ell deia, que amb 12 anys l'obliguen a casar-se amb un home de 40 anys i a partir d'aquí comença una saga familiar que acaba amb la seva neta. I amb tota aquesta saga familiar ell té la gran habilitat d'anar introduint moltíssimes coses. I una de les coses que jo crec que són de les moltes que m'agradaria destacar del llibre és la seva visió de la medicina. Al llibre hi surten molts metges. Hi surt la Mariama, que és la neta de la gran Amachi, en Digby, en Run, i aquests metges són uns metges fantàstics, perquè entenen la medicina com quelcom que va molt més enllà de la cura i no és només diagnosi i curar, sinó és escoltar el pacient i acompanyar-lo i també ajudar-lo a aprendre a conviure amb la malaltia, si és que aquesta malaltia no es pot curar. I sap greu quan acabes el llibre, perquè malgrat que hi succeeixen moltes coses, algunes tràgiques, i res és blanc o negre, destil·la bondat. És a dir, molts dels personatges, malgrat tot el que els succeeix, hi ha una bondat dins d'ells. I per tant, és un llibre que dona esperança. I en tot el que succeeix al nostre entorn en aquests moments, realment un llibre així és molt reconfortant. Abraham Verghese, si realment aboca tots aquests coneixements sobre la medicina i aquesta visió de la medicina és perquè ell també és metge. És a dir, té dos grans talents, és un gran novel·lista i és un gran metge molt reconegut als Estats Units.
Actualment és professor a la Universitat de Stanford i és força conegut als Estats Units per defensar una medicina, com deia abans, molt humanista. I llegint aquest darrer llibre aprendreu molt, no només sobre la història de l'Índia, que va del 1900 al 1977, sinó també sobre medicina, cirurgia i malalties que massa sovint han condemnat els afectats a l'ostracisme, com és la lepra, que és la malaltia que surt en el llibre. L'Abraham Verghese ha rebut molts reconeixements als Estats Units, entre ells el Premi Heinz el 2014 i la Medalla Nacional de la Humanitat que li va atorgar l'aleshores president Barack Obama. Té una vida que la seva vida també podria ser una novel·la. Va néixer a Addis Abeba, la capital d'Etiòpia, el 1955, i perquè els seus pares van ser contractats per l'aleshores emperador d'Etiòpia per donar classes. De fet, ell va decidir fer-se metge a Etiòpia i va començar a estudiar allà medicina. Va marxar després del cop d'estat, que van derrocar a l'emperador, va veure de bastant a prop tota la violència que es va desfermar als carrers i va anar als Estats Units, però poc després va acabar els estudis de medicina a la Universitat de Madràs, a la Índia. Quan va tornar a la Índia no ho va tenir gaire fàcil, perquè les portes mai no s'obren amb la mateixa facilitat pels que venen de fora. La novel·la, El pacto de agua, és ficció, però té molts elements que semblen extrets de la vida de l'autor. La desigualtat per culpa de l'origen, les castes o la religió és força present a la novel·la a través de diferents personatges. Al llibre Verghese parla de la lepra, però ell va topar amb una altra epidèmia del segle XX amb la qual va lluitar de valent i també crec que el va fer créixer molt com a metge, que és la sida. La gran mortaldat entre molta gent jove, però sobretot també la seva manera de veure què podia fer com a metge, crec que també es poden veure a la novel·la, aquesta empatia amb el pacient. Com deia ell abans, el pacto de agua comença amb la gran Amachi, a qui obliguen a casar-se amb 12 anys. Això succeeix el 1900 i a partir d'aquí coneixerem els seus fills i la seva neta, que és qui tanca la història. L'autor introdueix els canvis culturals de forma bastant magistral. Quan en Filipós, que és el fill de la gran Amachi, per exemple, comença a llegir la seva mare a Moby Dick, quan la seva mare només coneixia la Bíblia. O també els grans fets que passen al país, com una conversa entre dos personatges en què un reconeix que fins a aquell moment ni tan sols era conscient de la desigualtat que implica les castes a la Índia. La independència de la Índia i també el comunisme. I jo després m'agradaria preguntar-li també a l'Abraham sobre Kerala, perquè és un estat on governa el Partit Comunista i en aquests moments és un dels llocs menys pobres de l'Índia i amb un índex d'alfabetització més alt. I el primer que m'agradaria preguntar-li és el fet que vagi començar estudiant medicina a Etiòpia, què és el que va decidir o com va decidir que es faria metge? Well, I must tell you that I was an indifferent student. I wasn't a very good student. He de confessar que no era molt bon alumne. Tinc un germà gran que té 2 anys més que jo. Era un geni i això era palpable des que era molt petit. I cada vegada que entrava a classe i ell sortia, hi havia grans expectatives en mi i em plantejava què faria amb la meva vida, però sempre em va agradar llegir. Recordo llegir Lady Chatterley's Lover quan tenia 9 anys. Vaig llegir i això em va fer llegir Of Human Bondage i l'element mèdic del llibre em va apel·lar. És un noi jove que intenta ser artista, se'n va a París a perseguir el seu somni i acaba descobrint que no té el talent i torna a Londres per entrar a estudiar medicina i els primers 2 anys són complicats, com sempre us he sigut, i al final descriu el moment que Filipós es diu a ell mateix
això és quelcom que jo podria fer, això se'm dona bé. Aquestes paraules em van arribar. Vaig entendre que no tothom podia ser un bon matemàtic o artista, però qualsevol persona que tingui curiositat per la condició humana i tingui ganes de treballar dur pot ser un bon metge. I a la meva generació molta gent parlava que havia llegit un llibre que l'havia fet interessar-se en la medicina. Va anar als Estats Units a reunir-se amb els seus pares i després, però, va decidir continuar estudiant medicina a la Índia, precisament a la Universitat de Madràs, que també té és un personatge més de llibre, també té un significat. Per què va decidir anar a la Índia i després com va ser el retorn als Estats Units? Perquè també el llibre hi és molt present el tema de les desigualtats, sigui per l'origen, sigui pel tema de castes, sigui per la religió, per les creences. I no sé fins a quin punt vostè aquesta desigualtat l'ha viscut en pròpia pell. Jo vaig néixer a Etiòpia, parlava l'idioma de forma fluida i em va saber greu que els meus pares marxessin abans del cop d'estat, però era pràcticament nacionalista en aquell país. I quan va haver el cop d'estat van tancar la universitat per treure els alumnes i vaig anar als Estats Units amb els meus pares, ells ja havien emigrat i no podia entrar a estudiar medicina als Estats Units perquè no tenia el grau necessari per als Estats Units. I era portalliteres, traslladava pacients i crec que aquell va ser la millor formació que vaig tenir en el món sanitari perquè vaig poder veure què passava en els pacients en les 23 hores i 58 segons que els metges no estaven dins de l'habitació. Vaig entrar a estudiar medicina a Índia, vaig acabar la meva formació allà i després vaig tornar als Estats Units per fer de becari. Tenim molts metges estrangers perquè no tenim prou metges nacionals per poder cobrir les necessitats en els hospitals públics. Així que vaig formar part d'aquest col·lectiu. Hi havia 2 nivells de medicina en l'hospital on treballo ara, mai hauria pogut somiar en treballar allà. Has de treballar molt i has de demostrar que vals prou per arribar al nivell que estiguis igualat amb la resta de companys. Als Estats Units soc un ciutadà dels Estats Units i orgullosament segueixo ideals demòcrates i va ser xocant veure aquestes desigualtats de casta. El llibre es nodreix en part de les històries que li explicava la seva mare i al final del llibre menciona que de fet va començar quan la seva neboda, la deia Màriam, li va preguntar a l'àvia com eren les coses quan ella era petita. I ella va escriure un quadern. Però després vostè va parlar molt amb ella. Com va ser una mica la relació amb la seva mare i com li explicava aquestes històries? Li preguntava, es va nodrir molt del seu quadern o molt sobretot de les converses? És també ella una mica la gran Amatxi? És una mica, està basat en la figura materna? Bona pregunta. Crec que em resistia a la idea d'escriure una novel·la ambientada a l'Índia perquè pensava que no tenia l'autoritat, perquè jo no vaig néixer allà, malgrat que vaig passar molts estius allà, però quan la meva mare tenia uns 70 anys, la meva neboda, la filla del meu germà, que tenia 5 anys, li van posar el nom de la meva mare, li va
preguntar a Michi, àvia, com eren les coses quan eres una nena. I la meva mare va quedar sorpresa per aquella pregunta i va començar a escriure en una llibreta i il·lustrava molt bé. Va escriure més de 100 pàgines, un manuscrit amb anècdotes, històries, totes les coneixíem els seus fills, però amb els anys s'havien anat exagerant a mesura que es feia gran. I aquest document és un tresor familiar, però no el vaig agafar fins que tenia uns 90 anys i quan el vaig tornar a agafar vaig veure que era un entorn molt ric, en una comunitat única, som una comunitat cristiana molt petita i tot sobre allò semblava un entorn meravellós per una novel·la i quan li vaig explicar a la meva mare li va encantar la idea i es va convertir en una de les meves animadores més fervents i el mes abans de morir em va trucar per dir-me, per explicar-me algunes històries, anècdotes i quan vam penjar no vaig tenir no em vaig atrevir a dir-li que ja m'havia explicat aquella història. No ha pogut viure per veure el final del llibre, però el que em va influir més... Està clar que jo admirava la meva mare, una dona que aconsegueix graduar-se de la universitat als anys 40, però no hi havia feines per ella. Va veure un anunci per anar a ensenyar a Etiòpia i va anar una noia jove amb un sari. És més del que crec que hauria pogut fer jo i el meu pare va pensar el mateix i van anar cap allà, es van casar. Admirava molt la meva mare, jo. La meva inspiració real van ser les meves dues àvies, de les que tinc grans records d'infància, perquè totes dues eren dones heroiques, heroïnes, d'una forma que el món mai les coneixeria. Eren molt fortes, no d'una forma agressiva, sinó... Em refereixo que totes dues van perdre un fill per la ràbia, que va ser mossegat per un gos. El meu pare ho recorda. Va rebre una mossegada, després va morir un mes després, i un altre nen que va morir de febre tifoidea. I totes dues van seguir endavant, tenien molta fe, i van ser una pedra sòlida. I volia començar la novel·la amb un personatge semblant a les meves àvies, que també es van casar joves, no a un viudo, es van casar amb nois de 9 i 10 anys i quan es van casar van entrar a una altra llar sent nens amb una altra família. I la sogra, en aquest cas, passa a ser la persona més propera a tu. I fins que no arriben als 16 anys no consumen aquest matrimoni. I volia començar en el cap d'aquesta esposa de 12 anys. Des dels ulls d'Occident, aquests matrimonis entre noies tan joves i un home tan gran i de forma, diguem-ne, que no hi ha la seva voluntat, és a dir, les obliguen a casar-se, en el llibre no en fa una lectura traumàtica, és a dir, ella és feliç amb aquest matrimoni. Això pot costar, ha costat que s'entengui o pot costar d'entendre des de la mirada de l'ara i des de la mirada d'Occident? Vostè no ho jutja. Sí, crec que va ser arriscat que s'obrís un llibre amb una nena de 12 anys que es casava, especialment en un món occidental, però repeteixo que en general es casaven amb nens de la seva mateixa edat, eren aliances, igual que les aliances entre les grans famílies reals a Europa. Però era arriscat i perillós començar amb això. I la història de les meves àvies és que es van casar
amb nens de la seva edat, però la meva besàvia, que no la vaig arribar a conèixer, va casar-se amb un home viudu més alt, més gran, i van tenir fills junts, i van ser una parella feliç, divertida, i com que era més jove va viure més anys que ell. Però volia presentar al lector aquesta possibilitat d'un matrimoni que sembla que hagi de tenir un futur una mica negre, i confesso que la reacció de la gent als matrimonis concertats és una mica reticents a aquesta idea, però en l'actualitat vivim una situació semblant. És a dir, que no estan forçats a casar-se, accepten que els seus pares saben què és el millor per ells. Estic parlant en l'actualitat. Pots conèixer el nen o la nena, 2 o 3 visites per poder decidir si vols seguir o parar, i és com una aplicació de cites. Moltes més de les que podríem arribar a pensar acaben sent felices pel mateix destí, i creuen que els seus pares han encertat triant la persona adequada amb un comportament semblant. És quelcom que fem sota els ulls de l'Església, i et compromets, Clar, ara mencionava i al l'Església i final acaben abans sent també grans mencionava la matrimonis. comunitat cristiana de Sant Tomàs, que també surt al llibre, i és a Kerala. No sé si ens pot explicar, la novel·la succeeix a Kerala, d'on són els seus pares, malgrat que no es van conèixer allà, sinó que es van conèixer, com molt bé ha dit abans, a Etiòpia. No sé si ens pot explicar una mica com és aquesta comunitat cristiana i si vostè en aquest moment hi té algun vincle, perquè és força curiosa la història. Yeah, this is a very, by Indian standards, it's a very tiny community. Sí, pels estàndards indis és una comunitat molt petita, als Estats Units és gran, però en comparació amb la quantitat d'hindús i musulmans és molt petita. La creença és que Sant Tomàs l'apòstol va arribar a la costa de Kerala l'any 52, la qual cosa és bastant plausible, perquè hi havia comerç d'espècies, s'arribava allà per recollir espècies a Kerala, les portaven a Gènova i les venien per grans fortunes. Així que era plausible que Sant Tomàs arribés allà, i per expandir la cristianitat, i al final va ser assassinat a Madràs. I és una comunitat de la qual moltes persones desconeixen. És com els rituals ortodoxes a Grècia, i té alguns trets hindús que es mantenen a la cultura. En el casament, per exemple, se'ls lliga un artefacte daurat amb una fulla daurada en el coll, i té un petit crucifix. Molta gent no coneix aquesta comunitat, és bastant exòtica. Només hi ha un llibre, The God of Small Things, que també està ambientat en aquesta comunitat. Hi ha molta informació de la història de l'Índia, també de la medicina, i al final vostè menciona una mica les fonts i d'on ha tret la informació i com l'ha contrastat, i es nota que hi ha molt de rigor. Però abans de continuar m'agradaria una mica que ens expliqués el procés de creació de la novel·la, perquè com podreu veure aquí les diapositives és força curiós, perquè hi ha un mural i ell fa tot de dibuixos i anotacions, i no sé si ens podria explicar una mica com treballa amb aquest mural i amb aquest procés creatiu. Yeah, sure. So, when I wrote my first book, it took me 4 years to write the next book. Vaig tardar 4 anys a escriure el següent llibre, 8 anys a escriure el següent llibre, i aquest llibre
I el següent vaig tardar 9 anys més, però quan vaig començar aquest llibre volia fer un mapa de l'arquitectura del llibre sencer per estalviar-me temps. Soc amic de John Irving i ell sap la primera i l'última frase de cada capítol. Yeah, I think, I admire John, I admire Moby Dick. But he says, Abraham, you have to know the whole story. I em va dir, Abraham, has de conèixer tota la història sencera. Si no coneixes tota la història i la vas inventant a mesura que l'escrius, ja no ets un escriptor, ets un mentider que explica històries. Però jo volia fer això, aquest mapa de la meva història, vaig començar a escriure, però va arribar un moment en què els meus personatges em deien així no has d'anar. Llavors feia una foto del taulell, l'esborrava i feia un nou pla i tornava a començar. Aquest és l'últim, però en tinc 8 o 9. Tinc 8 o 9 murals com aquest i això ha sigut més una decoració de paret perquè crec que la història que escric acaba sent molt diferent d'això, però penso en els personatges de forma visual i això m'ajuda. Tota aquesta feina tan... Well, so I photograph them and I make a big poster. Sí, em faig una fotografia i em faig un It's not the pòster size of the gran. board, but it's a pretty big poster and it's in No my és de la garage. mida del mural, però em faig un pòster que el tinc en el garatge. Aquest segurament és el 8è mural. Aquest no l'he borrat, l'estic guardant de moment. This is actually an older board. This is an older board than the one Aquest és un mural antic, més antic del que hem vist abans, i aquest segurament és encara més antic. Aquesta és la tercera versió. Characters come and go. There are people on this board that don't exist in the novel anymore. Van i venen, hi ha personatges que ja no existeixen en la novel·la. Quan va començar a escriure, què és el que tenia més clar? El lloc, que era Ada, el personatge de l'àvia, que és el que segur que havia d'estar al llibre i que no va morir en aquest procés. Yeah, I don't want to sound totally like an idiot. So I did know something. I did know the geography, and that is huge. Sí que sabia algunes coses, sabia la geografia, coneixia la geografia. Jo crec fermament que la geografia és el destí, això ho va dir Napoleó, i per mi ha sigut una veritat a la meva vida. Els meus pares, per exemple, van marxar d'Índia, van anar a Àfrica per seguir el seu destí. Jo vaig marxar d'Etiòpia, me'n vaig anar als Estats Units per seguir el meu destí, així que triar la geografia va ser una gran cosa. Si l'hagués ambientat aquí a Barcelona no hagués sigut el mateix. També sabia que volia tenir diferents generacions d'una mateixa família, perquè quan tens matrimonis concertats dins de la mateixa comunitat, les opcions són limitades, no tens milions de nuvis o núvies potencials, així que hi ha una comunitat petita entre la que tria i les malalties genètiques es fan paleses i la reputació familiar acaba sent molt important i també sabia que volia tenir un problema mèdic, una condició mèdica i un dels privilegis de poder ser metge, ara fa 40 anys que soc metge ja, he vist malalties que no s'entenien, només teníem noms per descriure-les i amb els anys, quan coneixíem més detalls de les malalties, teníem un coneixement molecular i després acabàvem trobant un tractament i això era un procés meravellós de poder veure. I fa molts anys que ensenyo medicina als alumnes i sempre guardo sota la màniga a la butxaca, no literalment, però porto una llibreta amb malalties rares i hi ha una malaltia que fa que alguns membres de cada generació s'ofeguin en aigües no profundes i com que ho ambientava a Kerala, és un país d'aigua. I vaig pensar que era un problema mèdic interessant
per introduir en aquesta regió. I volia que hi hagués una matriarca que unís la família, que hi hagués una condició mèdica que revelés a la tercera generació. Clar, aquesta malaltia és la condició, que sembla un estigma, fins que la tercera generació descobreix una mica quin és l'origen, que és com molt místic, que ningú es pot apropar a l'aigua perquè corre el risc de morir ofegat. Parla molt de la seva visió de la medicina i de la seva experiència com a metge, i surt molt a través de tota la feina que fa en primer en Run i després en Digby a Santa Brígida, que és on tenen cura dels leprosos. Vostè va viure l'arribada de la sida de molt a prop a dos llocs diferents, a Boston i a Johnson City. No sé si aquesta experiència als anys 80 amb la sida es reflecteixen una mica amb l'experiència que tenen els personatges amb la lepra i amb aquesta mortaldat i com acompanyar aquests pacients que ara sí que es poden curar, però en aquell moment no hi havia encara una cura. Yeah, I suspect it had a lot to do with the HIV epidemic. Suposo que té molt a veure amb l'epidèmia del sida. Per mi era l'especialitat que es basava en la cura abans d'arribar a la sida. Al Congo tenien febre, erupcions, i si es diagnosticava a temps es podia resoldre. Així que era irònic que una malaltia fatal arribés en un moment on jo parlo de l'engraïment de la cura. Els joves de la meva edat estaven morint i no podia fer res, no els podia oferir res. I va ser molt difícil per mi a nivell personal i recordo el moment en què vaig tenir un pacient. Es poden conèixer molt bé els pacients i mirava la llista de pacients del dia i quan vaig veure el nom d'aquest jove que tenia la meva edat en aquell moment vaig pensar que estaria bé veure. Però era la seva mare. Em va trucar la seva mare per dir-me que estava massa dèbil per venir a la clínica. Em va dir que no vindria a la clínica i em vaig sentir malament, trist, i al final del dia vaig decidir que aniria a casa seva, que estava una mica lluny, i així el veuria i sentiria que allò que em molestava aquell dia ja desapareixeria. I, per sorpresa, la meva visita va tenir un efecte molt poderós en ell i en la seva família, i entendre la malaltia i entendre que jo estaria amb ells en aquell trajecte, en aquell camí. I quan vaig marxar del tràiler on vivien, em vaig rentar les mans, vaig entrar al cotxe i vaig pensar, això és el que feien, el metge a cavall. No tenien cura, però podien sanar quan no tenien una cura. I jo volia ajudar a la gent a que acceptés la seva malaltia. I utilitzo aquesta analogia. Imagineu que torneu a casa després d'aquesta presentació, torneu a casa i trobeu les portes obertes, però si les havíeu tancat i el pany està tancat, totes les vostres coses estan tirades, fetes un terrabastall, i els vostres efectes més valuosos no hi són. Estareu fets pols, perquè heu perdut quelcom valuós i físic, però també sentireu que us han violat, algú ha entrat en el vostre espai sagrat, i si arriba la policia i diu hem atrapat a la persona, aquí teniu totes les coses, en aquell moment us haureu curat, però no haureu sanat.
la sensació de violació serà tan forta que podria fer que vulgueu canviar-vos de pis. Totes les malalties tenen aquests dos components, el problema físic, la fractura, del dit petit, però a un altre nivell també hi ha el per què jo, per què ara mateix? I amb el càncer o la sida, la sensació de violació és enorme i crec que en aquest sentit això em va donar forma com a metge. Fins a quin punt es pot investigar el nivell de la molècula. Havia fet això, però ara m'interessava molt més aquest altre extrem, que és la relació entre pacient i metge. L'evolució del pacient. Aquí és on, si tinc una reputació acadèmica, és en aquest extrem de la relació metge-pacient. M'importa el pacient, sembla complicat la lectura del seu cos. Amb tot el tema tecnològic, amb les presses, amb els pocs diners que es dediquen a la medicina. Aquí tenim sanitat pública, als Estats Units no existeix la sanitat pública, aquí una sanitat pública cada vegada més retallada, per tant els metges amb menys temps, molt vocacionals, molts, i gràcies a aquesta vocació fan bé la seva feina. No sé si aquest model de medicina, aquesta manera de tractar els pacients, és fàcil de fer en un món com avui, o vostè ha de lluitar molt d'alguna manera perquè aquesta visió o aquest model puguin anar instal·lant-se en el sistema sanitari dels Estats Units o en els hospitals? Yeah, I mean, I think it's really not that different there than here. Crec que no és tan diferent allà d'aquí. Els metges estan molt estressats. Som els treballadors més ben pagats perquè passem molta estona a l'ordinador. El sistema no estava construït per nosaltres, sinó per atreure diners. I per mi és difícil transmetre aquest missatge. Així és com ens han format, així és com es va escriure en els llibres, així és com ho van impartir a mi, però és un repte. La medicina està tenint problemes amb massa poc temps, massa documentació i dissatisfacció del que fem. A mi m'agrada la tecnologia, però crec que la intel·ligència artificial, si tenim sort, podrà reduir una mica de la feina administrativa. És un problema i quan estic enfeinat amb la paperassa, crec que si podem trobar els moments amb els pacients, això pot marcar la diferència. Hem de trobar el confort d'aquests moments. El llibre parla també molt de, clar, és a Kerala, aquest estat de la Índia. A mi em sembla curiós que deu ser un dels únics... Hi ha un partit comunista escollit democràticament que és el que governa, no? I vostè el llibre va deixant entreveure una mica que aquest serà el futur de Kerala, com s'organitza localment i d'alguna manera com es van reconeixent les injustícies. No sé vostè què en destacaria d'aquesta Kerala que està governada per un partit comunista. No sé si vostè ha vist una mica l'evolució i venint dels Estats Units, diguem-ne que seria bastant oposat a aquest model. O no, potser no. Yeah, I mean, I think the word communism is in the US crec que la paraula comunisme als Estats Units és... No, això no, sembla Satan. Però en realitat a Kerala i altres estats d'Índia, el partit comunista no era tan diferent de la resta. Aconseguien tan poques coses com la resta, i després marxaven del govern. Però igual que a Índia passa a molts llocs del món, el que escrivia en aquest llibre és que eren uns extremistes violents i van néixer
del sofriment. Crec que en el nord de l'Índia hi havia gent oprimida per els propietaris i hi va haver una revolta espontània. Va ser un esdeveniment significatiu, hi va haver una massacre després d'haver matat un d'aquests propietaris. I totes aquestes comunitats, va haver un moment en què Índia, igual que Xina, amb la Revolució Roja, i el govern va respondre amb violència extrema, va destruir-ho tot. Així que aquest moviment encara existeix, però no existeix com quan jo estudiava. En estats més grans havies de preocupar-te. El personatge que s'uneix a aquest moviment es diu Lenin. Which is actually not an uncommon name in Kerala, believe it or not. Stalin also. No és un nom poc comú a Kerala. Many of the people who were in the Naxalite movement were moltes persones que estaven en aquest moviment eren intel·lectuals, estudiants d'universitat i els van encapsular. Els únics llibres que podien aconseguir eren còpies, exemplars del tractat de Stalin, del sistema polític, traduïts, segurament modificats també, i deien que anaves a la presó per ser un borratxo i en sorties sent comunista. I el nom no tenia la mateixa connotació. De fet, un dels dirigents es diu Stalin. Hem parlat bastant de la seva vocació de metge, però va haver un moment que vostè va decidir començar a escriure llibres. De fet, el seu anterior llibre em sembla que ha venut més d'1,5 milió d'exemplars. Dues coses ja per acabar i després obrim torn de preguntes. En quin moment decideix escriure i si és molt difícil fer aquest pas cap a escriure? I per curiositat, com combina el fet d'escriure amb una feina que exigeix tant com la de metge i la de professor de medicina a la universitat? Yeah, so, I mean, I never stopped being a doctor. A veure, jo mai vaig deixar de ser metge, per això, que és una cosa que m'agrada molt, i mai no vaig tenir ambicions com a escriptor. No era una cosa que tingués previst ni que hagués desitjat tant, però quan vaig acabar la formació a Boston, i aquí tenia també amics allà, en aquella època a Boston hi havia tanta sida, eren els anys 1983-84, va ser una època francament tan intensa i jo vaig acceptar una feina en una petita població de Tennessee, amb una població de 50.000 persones, i a mi tothom em deia, a veure, allà veuràs un pacient de sida cada any. No en veuràs gaires perquè és una malaltia urbana, i quan vaig arribar allà, al cap de poc temps, doncs ja en tenia 100 de persones amb sida amb aquesta població de 50.000 persones. I vaig pensar que això no té gaire sentit, no? No era una qüestió que respongués a les raons que tothom es podria imaginar, no era que hi hagués molta promiscuitat o molta... No, és que va resultar que jo m'havia trobat amb un paradigma americà, doncs que era això, els nois joves que creixen en ciutats petites i se'n van d'allà, per la mateixa raó que ens n'anem moltes persones que marxen de les ciutats petites. I aquests marxaven perquè eren gais, no volien viure en un poble petit sota els ulls jutjadors dels seus amics i de les seves famílies. Així que se n'havien anat a la gran ciutat, havien passat allà potser dècades i allà els havia enxampat el virus i tornaven als seus pobles perquè moltes vegades se'ls havia mort la parella que tenien i tampoc tenien ningú, i jo estava allà una mica al final d'aquest procés migratori i havia de cuidar
a moltes més persones de les que jo havia previst amb sida. Així que jo vaig escriure un article al Journal of Infection Disease, una revista especialitzada en infeccions. Vaig escriure aquest article sobre aquesta migració cap a les petites ciutats, el retorn dels que havien marxat a les grans ciutats i que tornaven. I sí, era un efecte molt generalitzat, però veia que el llenguatge científic no era capaç de copsar la tragèdia d'aquestes persones, ni la pena dels pares i les mares que veien com morien els seus fills de menys de 30 anys. Tampoc no era capaç d'explicar la meva tristesa. No, que davant d'aquests joves que parlaven de coses de joves, no? I aquest dol, com que no el podia processar, doncs vaig decidir començar a escriure. I el meu primer llibre, que es titula El meu país, doncs va ser el resultat d'això. Jo volia escriure com a novel·la, a forma de novel·la, però al final va acabar no sent-ho. Té temps per tot? O dorm poques hores? Com ho fa? Perquè totes s'exigeixen molt, aquestes dues facetes, metge i escriptor. Una part és que jo escric a poc, soc molt lent. I tampoc tinc pressa. Potser soni estrany, no? Però que no s'equivoqui ningú, jo tinc moltes ambicions, soc ambiciós respecte als llibres. No, que no es preocupin els editors, no, jo vull que se'n vinguin moltes còpies, però evidentment que vull que els llibres vagin bé, però no cal que triomfin demà. Tinc temps per mirar d'encertar-la, no? Així que jo soc un autor lent. I en els darrers 14 anys a Stanford he estat molt afortunat perquè és la primera universitat que ha tractat la meva activitat creativa, l'escriptura, igual que es tracten les activitats de recerca. Jo tinc una oficina secreta on puc desaparèixer i per escriure, de fet, portar un ròtol, un cartell amb un altre nom, i així doncs estic tranquil i em donen temps. Però quan la gent em demana que doni consells, i jo sempre dic que és interessant tenir una feina, la feina principal, que t'agradi. Això és la primera, no? Perquè és dificilíssim pagar les factures escrivint, no hi ha gaire gent que ho aconsegueixi. I els que ho fan tenen moltíssima pressió per al següent llibre i l'altre, i jo no tinc aquesta pressió. Jo escric quan puc. I segurament no vaig prou de pressa per als editors ni per la gent, però intento no matxacar-me. Molt bé, moltes gràcies per totes les respostes, molt interessant. He gaudit molt. Ara obrim torn de preguntes. No sé si algú de vosaltres vol preguntar. Bona tarda, senyor Verghese. Jo el vull felicitar per les seves dues facetes, la d'escriptor i la de metge, perquè no dubto que és un metge excel·lent. Jo li estic eternament agraïda i ara, si em permeteu, explico una petita història perquè vegi on es combinen aquestes dues facetes i que van molt més enllà. Jo soc presidenta d'una associació de persones ostomitzades. Li tradueixen bé, ostomates. Sí? I jo vaig descobrir fa uns anys el seu llibre de Cutting for a Stone, on hi ha aquella conversa entre el doctor Goix i l'Etienne, a qui li han fet una ostomia. I com vostè gira i fa que l'Etienne somrigui i comenci a acceptar l'ostomia. Jo vaig descobrir aquell text i vaig trobar que era preciós i que podia ajudar molt a persones ostomitzades. I nosaltres, previ demanar permís a la seva editorial americana, vam traduir al català el petit fragment i el tenim amb el nostre tríptic. I va més enllà. Jo cada xerrada que dono, acabo les meves xerrades amb aquest fragment, perquè vull que les persones vegin com un bon metge tracta el seu pacient com a persona i com intenta donar-li suport en una situació de tant impacte. O sigui que per mi vostè està molt present en totes les xerrades que jo dono i està molt present amb les persones ostomitzades. Moltes gràcies. Thank you so much. Thank you. I'm glad that I was able to. Moltes gràcies per aquest comentari.
m'alegra haver pogut ajudar la vostra organització. Actually, I have two questions. One about the book, the other one about Tinc dues preguntes, una sobre el llibre i l'altra sobre vostè. Hi ha una escena and some of my book club en members què had jo a different idea about what was going pensava on. que estava llegint una escena fabulosa entre Philippus i Elsie, i va haver diferents interpretacions en el meu club de lectura. Jo pensava que era només des de la perspectiva d'un drogadicte, perquè era una persona que estava consumint drogues, així que la meva pregunta era si hagués d'escriure vostè la mateixa escena des de la perspectiva d'una dona deprimida que està tenint un idil·li i que és una mare sense fills. Perdó, de quina estem parlant? Ella ha tingut... A veure, que no ens passem perquè aquí estem fent spoilers. Estem parlant del llibre, oi que sí? Atenció, potser parlem després, més endavant, si li sembla bé quan acabi la xerrada. La segona pregunta és que aquest llibre comença amb la frase de que el dia del casament és el més trist de la vida d'una nena. Quin és el dia més trist de la seva vida? Perquè vostè parla molt de la pèrdua en aquest llibre, no? Recordo el dia més trist els dies més tristos de la meva vida i no voldria entrar en detalls sobre això. No, estava pensant la pèrdua de capacitat d'actuar d'una nena de 12 anys. El seu destí era casar-se, això ja ho sabia. I es casava amb un vidu, que no era la millor opció, però d'altra banda, es casa amb una família on hi ha menjar, o sigui que ella s'assegura de no passar gana, però sí, podia sentir el dolor que ella sentia de renunciar a casa seva per sempre, encara que la distància fos d'uns pocs quilòmetres, doncs és que ja no tenies ni dret a tornar a casa teva. I una mica intentava canalitzar el dolor d'aquesta nena. I això em va ajudar a mi també a parlar amb molts dels meus parents més grans, que potser no es van casar als 9 o 10 anys, però sí que es van casar molts joves. Jo havia assistit a molts casaments de parents i de cosins i a veure, si un està a casa de la nòvia, abans de sortir cap a l'església, tothom plora. Per què? Doncs pel simbolisme d'aquesta filla que ja no ens pertany i que ara passa a ser de l'altra família. Una mica tot això venia d'aquí. Well, thank you for being here. Gràcies per ser aquí. It's quite incredible that our book club just read your book and that we actually get to see you and hear you. I'm sorry, it's a little struggle for me to hear up here, but say that one more time. I said thank you for being here because our book club just read the book and it's incredible that we are able to hear you here today. Yeah, it's a once in a lifetime. Thank you. My question would be regarding the movie that's going to be made, if that's correct. How authentic would you like that movie to be in the setting that it would be amongst the St. Thomas Christian community? And would the characters be within the cast that they belong to be portrayed in the movie? I don't know if you can give away any of that, but what would be your wish for that movie? Podem parlar d'això, què seria el teu desig per la pel·lícula? I have a pretty significant hearing loss, and so it's not an accident that hearing is a major issue in this book because it is part of that condition. So I'm going to ask my wonderful translator to just repeat the tail end of that if you heard that. Or if someone... Can you repeat it a little shorter, get to the question, and say it aloud, and hold on. Yeah. She's talking about give her the microphone. When the movie will be made, would you like the characters to be from within the St. Thomas Christian community, and would you want the characters to be from the cast that they have to portray for the authenticity
how much authenticity would you want in the movie? Oh, so the question is about the movie. Yeah. You know, I should just say as a disclaimer, Oprah has bought the rights for this movie. And the only movie that's been made of my book is the first book. L'única pel·lícula que s'ha fet del meu llibre és del primer llibre. Hi ha hagut diverses opcions i he après a no prestar atenció a aquestes opcions. With Miss Winfrey, Oprah, I'm pretty sure that one day she'll make it. But I have no expertise in that. I can just tell you that I'm very happy to see in the last 10 years that there are wonderful Indian directors, actors, hi ha meravellosos directors, actors indis fent pel·lícules fantàstiques del gènere Bollywood. Normalment són molt interessants. La senyora Winfrey és excepcional i ha comprat els drets d'aquest llibre. Només ho ha fet una altra vegada a la seva vida. It'll come to me probably right after we leave here. In any case, I really don't know. I just hope they make it as authentic as they can. No ho sé, espero que la facin la més autèntica possible. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí, endavant. Yes, doctor, I really thank you for your books. I'm a physician and I've spent 40 years in Africa, and after that time I returned here and I've been shocked by the changes that have occurred in medicine. And I only give you a very brief anecdote. I had some rectal bleeding, and I said, I need a colonoscopy. So I had a colonoscopy. I was under propofol, which is a fantastic drug. I'm waking up, and I said, I would like to speak to the doctor. And the nurse tells me, no, the doctor has gone for breakfast. Don't worry, you'll get the report in the mail. That's how it works. And every time this kind of medicine is taking over what we used to, human touch. It's disappearing under the computers, under the PET scan, So we need your books and your perspective. Thank you. Yeah, unfortunately, I'm sorry you're having this experience, but unfortunately, it's very similar to the experiences, s'assembla molt a les experiències que tenim com a metges. Vaig dur a la meva parella a urgències, una dona que va tenir 2 fills sense epidural ni anestèsia, però estava patint molt de dolor, d'una pedra al ronyó. Soc professor en aquell hospital, la vaig portar a urgències i no vaig aconseguir que la veiessin amb la rapidesa que necessitava. I crec que aquest és el problema, que la medicina s'està convertint en un negoci corporatiu i tenim moltes instruccions de gent que no són metges i és un moment crític on hauríem de tornar a agafar les regnes i el control. No puc parlar per la situació d'aquí, però hem donat el control als directors i altra gent, principalment perquè intentàvem guanyar massa diners. És la crítica que rebíem, no érem prou eficients. I cada especialitat s'estava servint a si mateixa. L'únic que puc dir és que és una història que em sona molt familiar i em sap greu que estiguis passant per això. Estic molt content d'haver-lo conegut. Ens hem conegut en el lavabo a dalt. Estava amb una mirada perduda, he vist una dona que entrava al lavabo davant meu i m'ha dit que estàvem junts. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, donem per acabada la xerrada. Moltes gràcies. Ha estat molt interessant.